La Catedral de Mallorca va acollir la primera de les 4 conferències del cicle sobre la figura de mossèn Antoni Maria Alcover. En 2022 es van complir 160 anys del naixement d'Alcover, 90 anys de la seva mort i 60 anys de la finalització de la publicació del Diccionari Català-Valencià-Balear. Per això, el Centre d'Estudis Teològics de l'Església de Mallorca i el Cabildo de la Seu han volgut recordar aquest antic degà de la Seu. Com els deia al començament, el CETEM i la Seu han organitzat aquest cicle de conferències perquè mossèn Alcover jugà un gran paper a la nostra diòcesi des de dues vessants, com a professor del seminari i com a canonge de la Seu. Com veuen, està més que justificat que amb dues institucions de l'Església mallorquina, com són el Centre d'Estudis Teològics i la Seu, facin cas d'aquell que ha estat un dels membres més eminents d'ambdues institucions. La primera conferència va ser a càrrec del doctor Nicolau Dols, catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat de les Illes Balears, president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Amb la seva ponència, el projecte lingüístic d'Alcover. A mi, quan em parlen d'Alcover i quan sent determinats missatges sobre Alcover, hi ha algunes coses que em sorprenen, per no dir que em molesten. I és un cert empetitiment de la seva figura. Sovint recordam Alcover només com recol·lector de les rondalles mallorquines, que jo crec que ja haurien justificat la vida d'un escriptor i d'un bon escriptor i la vida d'un filòleg i un bon filòleg. Però bé, basti dir que les rondalles mallorquines que ell va començar a publicar el 1880, la primera, Jai de sa Barraqueta, va sortir publicada a l'Ignorància quan ell tenia 18 anys, el 1880, per tant. Des d'aquell moment, després amb la publicació del primer volum i tots els altres, Alcover es va mostrar com una persona interessada per la llengua i per les tradicions del país. Però volia dir que el 1880 va publicar la primera i enguany, fa just un mes, dia 10 de desembre, Josep Antoni Grimalt i Jaume Guiscafré han presentat el darrer volum de l'edició científica de les rondalles, de la catalogació del recull de rondalles recollit per Antoni Maria Alcover, una tasca que ell va començar en plena adolescència. És a dir, que de les tasques que va començar Alcover encara hi ha una continuació que arriba ben bé fins als nostres dies. I vull anunciar gojosament que dia 2 de febrer, això ho hem fet expressament, dia 2 de febrer posarem en públic la cerca millorada del Diccionari Català-Valencià-Balear, que ja sabeu que en aquests moments només es pot consultar i cercar per lemes. A partir de dia 2 de febrer, des de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans oferirem la possibilitat de fer cerques transversals dins els textos dels articles. Serà una gran cosa que ens aplegarà de ple durant aquest cicle de conferències. Alcover va concebre el projecte científic més ampli sobre la llengua catalana de l'època contemporània. Va ser capaç de connectar amb el corrent filològic més avançat del seu temps en l'àmbit europeu, en les institucions polítiques i, més important encara, amb una massa social que arreu de les terres de parla catalana el varen aclamar com a apòstol de la llengua. Alcover va tenir èxit. Alcover va configurar la manera de pensar la llengua catalana que ha perviscut durant el segle XX i encara. Antoni Maria Badia i Margarit va ser deixeble d'Antoni Griera, que era un dels estipendiats, i Antoni Maria Badia i Margarit és segurament una de les persones que ha tingut més projecció gràcies als seus deixebles. No?
aquelles dues grans gramàtiques històriques de 1951. Una són d'Antoni Maria Badia i Margarit, del qual podrien dir que era net acadèmic d'Antoni Maria Alcover, i l'altra gran gramàtica històrica, el de 1951, és la de Francesc de Borja Moll. És a dir, que ell ha conformat el pensament lingüístic català de la nostra contemporaneïtat. Va tenir èxit, però no ho va veure. Les properes ponències són el 30 de gener i el 6 i 13 de febrer, a les 7 de l'hora baixa a la catedral. Poden seguir totes les conferències en directe per streaming per les xarxes socials de la Catedral de Mallorca.